La cancellera alemanya Angela Merkel fa marxa enrere i revoca el confinament estricte de 5 dies anunciat per a Setmana Santa. Merkel ha assegurat que aprovar aquesta mesura ha estat un error propi i s'ha disculpat en primera persona davant la ciutadania, tot i que la decisió es va prendre en una reunió conjunta entre el govern central i els executius regionals. Durant els dies festius estava previst que tancassin pràcticament tots els comerços i es limitassin les reunions. Aquesta aturada de la vida pública i l'activitat econòmica havia suscitat fortes crítiques al país per la falta de claredat sobre els elements claus del pla.